¿vale? Hola, jo soc Manuel Utrilla i avui es presentarem la nostra obra que es diu Tic-Tac i moltes gràcies per la vostra atenció i ja està. Adiós. Para allá. Hola, volem entrar per la meva nova Julieta. He sentit que l'heu molt interessat en Tic-Tac i és molt interessant. A més, altres coses s'han treballat molt. Ai, m'encanta! Les persones que es troben. Hello, what's going on? Ja s'han venut totes les entrades. És una obra molt esperada. Wow, I can't believe it. Come on, guys, our hustle begins. Directora, la Clàudia no apareix. Oh my gosh, where's Claudia? No sabem on és, hem trucat per la Then hustle, all the tickets and she's not here. Estigues tranquil·la, que ara la busquem. You only have 30 minutes. Clàudia! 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 Pots callar una vegada, no m'estàs estressant. Ara ens separarem en grups per buscar la Clàudia. Jo, la Montserrat i el Francisco Javier anirem per l'esquerra. La Maria Dolors i el Josep anirem per la dreta. Jo no penso anar amb aquests de ciències. Has d'anar amb ell perquè només queden 25 minuts. Quina forta emoció. Sembla que ja s'hi apareix un fantasma. Ho hem de fer per l'obra. A més, és estadísticament impossible que aparegui un fantasma. Ah! Ostres, Maria Dolors, estàs bé? Sabeu bé? Segons la força més intensitat de la trepitjada, hi havia un detall. Que calles una vegada i m'ajudi. Un minut, ara. He buscat una polilla per intentar ajudar-la. Doncs quina merda de politxa. Si el dona de prendre ja estaria morta. La meva polilla, ara jo no t'ajudo. Deixa'm rabiar-te, corneta, sí que ens ajuda. Què dius si és tu la que es comporta com una mocosa? No diguis això, no. Vinga, no ploris. Ajuda! Clàudia, nena, estàs bé? Sí, estic bé. M'alegro de que siguis bé. Vinga, Josep, avisa els altres. Déu meu, per què em feu fer això? Amb els cabells tan bonics que m'havien quedat. Perquè la Claudia vol més que tu, amor. Calla't, bonica, que segur que acabaràs morint per mi. Amb això tiro per les dues. Ja calma, que hem de trobar la Clàudia. Si no la trobem és culpa seva. Però què dius, si serà teva? No, teva. No, teva. Ja, sisplau, que hi ha hagut una vegada. Oh, segurament no estarà al Ja hem trucat i la mare ha dit que havia anat cap aquí. I si l'han segrestat? Que no, que la venedora ha entrat a la pista. Doncs vinga, a buscar-la. Clàudia! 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 Ajuda! Clàudia! Apa, mira, si vosaltres també l'heu trobat. Sí, ara mateix. Sí, doncs que guai. No sé vosaltres, però a mi em comença a provocar prou francòbia. Però guapíssima que t'ha passat. Doncs mira, anava per la vida tranquil·lament, em vaig caure i ara em sobre la porta. Mira que ets guapa, però així que et supera. Mira, que tu primer i després sempre. Això. No es pot posar pressió, però només falten 10 minuts.
Em fa molta il·lusió veure l'obra, us juro. Have you come to the guest? Sí, però hi ha un petit problema. Okay. S'ha quedat tant el vestuari si no sabem com treure-la. It just can't be. D'aquí només queden 8 minuts, podríem anar entrant? Tranquil·la, confia en nosaltres. Please, just be here at time. Vinga, nois, anem per feina. I si torno a fer la polilla per intentar posar fer sigui obrir la porta? Doncs serà igual que la vegada anterior. Si et dic la veritat, també em sembla una bona idea. Per què has trobat aquesta xantatge? Em nego rotundament de fer cursa amb això, ja que ahir ja vaig fer prova al gimnàs. Vinga, amor. Vinga, tot segur. A l'una, a les dues i a les tres. S'ha dormit amb el panoli. Altres classes per més grans i perdó, actuacions no les pesants de la mateixa. Deixeu de ximpleries i afanyeu-vos. Només queden 2 minuts. Correu! I hope you were able to make it. Ja comença.